Hola, Caps. Hola, Ben, com estàs avui? Molt bé, assistent. He vingut a presentar-te un nou producte. De què es tracta? Alguna vegada has tingut algun problema per obrir una nou? Clar, home, cada 5 minuts. Entonces aquestes imatges te sonaran. Projecte en directe, xef. Això és exactament el que passa a mi, Caps. Pues tranquil, Ben, perquè tenim la solució. Ben, et presente el Casca Shaper. Oh, Caps, és l'invent més fantàstic que he vist. Efectivament ho és. Em podries fer una demostració? Enseguida, tens una nou per ahí? Clar, home, ara enseguida el trac. Buah, que debería de portar una, no? Sé que t'agrada menjar a nous. Sí. Era una butxaca. Efectivament, Senyora. aquí la tens. Per arrencar una nou, només hem de situar-la a la part posterior de la màquina. Retirar la part retràctil. I amb les dues mans agafar la barrera manual i colpejar suaument a la nou. I ja està! Oh! Ja està bé, així de fàcil és trencar una nou amb el Casca Shaper. Mira el resultat. Oh! S'ha quedat impressionant. Perfecte. Anem a provar-ho. Però, Caps, què he de fer per aconseguir el Casca Shaper? És molt fàcil, bé. Només tens que telefonar al telèfon 96 222 2222. Ah, ara truquem. Però això no és tot, bé. No em digues que el Casca Shaper encara té més utilitats. Efectivament, el Casca Shaper té moltes utilitats. Ara t'ho demostraré. Ladrón, que m'han robat el corazón. Mametat. El Casca Shaper, amb el seu disseny ergonòmic, pot ser guardat a qualsevol lloc sense ningú problema. El Casca Shaper és molt fàcil de transportar. A més, el Casca Shaper pot servir de defensa personal. Però, què opina la gent del Casca Shaper? A t'ho explicaré, bandido. Anem a veure unes imatges d'uns testimonis reals que no són actors i que han emprat el Casca Shaper. Aquest producte és meravellós. No sé com ha pogut viure sense ell tant de temps. Un producte que és una meravella. Jo el gaste pues, a diari, quasi. I el que no el conega, pues, el compre i que ho prove. Què li pareix el nostre producte? És un bon producte, crec jo. Què diuen? Com esteu? Esteu bé? Pel ràdio, això? Però sí, jo ho gasto tots els dies. Jo això és un molt bon producte, t'ho dic jo, sí. No, Pepe, vull fumar-me un porro. Oh, Caps, utilitzant el Casca Shaper ja no tornaré a tindre els problemes que tenia fins ara. Efectivament, bé. En el Casca Shaper no tornarà a passar les coses que passaven abans. Vols dir que si crida al 96 222 2222 rebre el Casca Shaper a casa? Efectivament, bé. Vas a rebre el Casca Shaper a casa i, a més, rebràs les dues cartes més importants del club, la major i la torta, per a que puguis guanyar totes les partides. Oh, perfecte. Vaig a cridar enseguida. Però espera, si la teua cridada està entre les 25.000 primeres, rebràs també un calcetí suat com aquest, que et pot servir per a transportar-les a nous. Perfecte. És fantàstic. Per als meus fills, el millor que hi ha. Però espera, bé, a més de les cartes del truc, el calcetí suat i el Casca Shaper, també rebràs el fantàstic disc de Teresa Raval. És un disc que no pot faltar en ninguna casa.
Truca ara al 962222222 i aconsegueix el casc al Shaper per menys de 222 euros. A més, aconsegueix també el disc de Teresa Raval, les dues cartes del truc i el fantàstic calcetí visual. Truca ara!